Hi ha històries que comencen en silenci. Històries que no surten als llibres, però que han canviat el món. Són les històries de moltes dones, que van parlar quan ningú escoltava, que van resistir, lluitar, des de les ombres. Durant molt de temps, el nostre lloc era el silenci, però hi érem, en cada pas discret, en cada gest compartit. No vam esperar que ens obrissin la porta, la vam empènyer, juntes, perquè estava tot per fer, i vam començar a trobar-nos, a posar paraules, a transformar. Aquesta és una història de força, de sororitat i de voluntat. La història d'un moviment que no s'atura, d'un present que neix de moltes veus valentes i d'un futur que només serà, si el construïm entre totes. Després de dècades de silenci, a finals del franquisme, les dones de Manresa van començar a trobar-se, a parlar dels seus drets, de les seves necessitats, de la seva llibertat. Tot estava per fer. Vam començar als finals del franquisme i després, quan hi va haver el primer Ajuntament Democràtic aquí a Manresa, vam demanar a aquest grup de dones un servei de planning, que dèiem, llavors de planificació familiar. Les dones reclamaven ser escoltades com a persones, amb veu pròpia. Però el masclisme era encara molt present, a les famílies i a les institucions. Teníem molta preocupació de que se'ns mirés com a persones, no com a dones, perquè llavors hi havia molta distinció, el que podia fer una dona, el que podia fer l'home, i que també fóssim capaces d'entrar en una associació, de poder opinar. S'havia de frenar el maltractament i s'havia d'ampliar el món legal de cara a les dones. Als inicis, quan no hi havia res fet, va ser parlar amb associacions que existien vinculades al món de la dona o personatges que s'havien mogut en aquest àmbit i convocar-los a un seguit de reunions fins que es va decidir fer un consell permanent, que es anés veient tot sovint. I ja es van institucionalitzar com a consell. D'aquells espais informals, de trobades i converses, en va néixer la llavor del que després seria el Consell. Hi havia unes quantes dones que ja estàvem treballant, feia bastants anys, per tot aquest tema, d'oferir serveis a les dones manresanes. Perquè hi havia gent de tots els partits polítics de l'època, hi havia gent d'un originari moviment feminista a Manresa, que havien estat ja a les jornades feministes de Barcelona, que aquestes són unes lluitadores, però des del començament de tot. Hi havia els centres de cultura popular, hi havia l'associació de viudes, hi havia una associació de mestres per la coeducació, hi havia la cooperativa del planning, que eren les més feministes, i totes juntes, i alguna persona particular, van formar el que se'n deia la coordinadora de la dona, i va ser una mica l'embrió del que després hi ha en polítiques que es comença a la regidoria de la dona i en polítiques feministes, doncs d'alguna manera va ser el Consell de la Dona, que es va constituir el 1997. Al ser la primera vegada és que no hi havia res fet, és que el finançament, el personal, tot. Ara hi ha més gent. Clar, lògicament, ara però és que no hi havia cap infraestructura. Tot per fer. Va ser molt bo que les dones poguéssim anar allà a explicar-se els seus problemes i que les escoltessin. I després també hi havia un grup de persones que hi treballaven que també ho feien molt bé. En aquells moments potser no ens dèiem feministes, però moltes de les dones que hi érem d'ideologia feminista total. D'aquell moment, el que recordo més era la il·lusió que hi havia entre les dones, la il·lusió pel canvi, per aconseguir coses, realment anàvem a fer un món nou, un món molt més igualitari i un món, on els homes i les dones estessin en igualtat de drets. Una il·lusió terrible, sense recursos, però és igual, tothom hi posava el que tenia, no? Van ser anys de coratge i persistència. De dones que van obrir camins nous, sovint en solitari, però sempre amb la voluntat de transformar la ciutat. Gràcies a elles, el Consell va esdevenir una realitat.
I avui, el Consell continua viu, actiu i en moviment. El Consell ha sigut un puntal molt important a l'hora de que les dones se sentiguessin acompanyades. Bueno, jo crec que les preocupacions que teníem són iguals que al llarg dels anys. Preocupacions sobre els drets, no? De tenir les mateixes oportunitats com a dones, també la participació social i econòmica, cultural, no? De les dones i que les dones siguin més visibles, i un gran tema com és el tema de la violència masclista. No? I un dels temes era, evidentment, començar a endreçar i començar, diríem, a políticament organitzar tot el que fa referència a la violència i a la participació dels diferents agents del territori en tot això. La funció més important del Consell Municipal de la Dona, tal com està posat en els estatuts, és vetllar per que es compleixin les normes i les lleis vigents sobre igualtat i que les accions que portem a terme des del Consell o proposem també siguin portades a terme. Perquè s'incorpori la perspectiva de gènere en totes les àrees que treballa l'Ajuntament i es tinguin en compte totes les diferències per promoure la igualtat entre els homes i les dones. I treballem per una igualtat no només legal, sinó real, que vol dir això que hem de comptar amb els homes, que nosaltres no som extremistes, les dones no volem estar per sobre, sinó que volem que els homes estiguin inclosos en la nostra lluita, que ho entenguin, que som iguals, que hem de lluitar junts per aquesta igualtat. Necessitem que la dona tingui veu, recuperi els drets, se senti lliure. El Consell és divers, totes són diverses, però crec que totes convergim en el fet de lluitar per aconseguir la igualtat real i efectiva entre homes i dones, erradicar les violències masclistes i crec que la gran majoria creiem que els homes ens hi poden ajudar molt. Diferents moviments poden aconseguir la meta final, diguéssim, que seria aconseguir la igualtat efectiva. No hi ha un sol feminisme. Cada persona, sigui dona, sigui home, viu la seva experiència d'una manera diferent. Per tant, està clar que els feminismes poden ser diferents. La lluita és la igualtat, però les experiències o les vivències són diferents, per tant, les hem d'escoltar totes. Hem d'escoltar el teixit feminista i associatiu de la ciutat, tots els col·lectius, els joves, com dèiem abans, són un col·lectiu important. Per la igualtat de drets, d'oportunitats i obligacions de totes les persones i especialment respectant les diferències. S'han aconseguit moltes coses. S'han obert camins, s'han guanyat drets i s'han fet visibles realitats que abans quedaven en silenci. Cada pas ha estat fruit de l'esforç, la constància i el compromís de moltes dones. Dones que, amb el seu treball i la seva presència, han fet avançar la ciutat. Aquest llegat és el punt de partida de tot el que queda per fer. Les comissions que tenim al Consell Municipal, a part de la permanent i dels dies internacionals, el 8 de març, el 28 de maig i el 25 de novembre, també hi ha la del nomenclàtor i l'última incorporació és la de dones grans, grans dones. El Consell és un òrgan molt important, doncs, a part de ser un espai per debatre, de participació, el Consell ha de tenir un paper d'acompanyament a les polítiques públiques, de ser crític i de coproduir aquestes polítiques. I aquesta responsabilitat és compartida des de la regidoria de feminismes. El Consell segueix actiu i el seu futur depèn de totes nosaltres. Cada dona que hi participa fa créixer aquest espai col·lectiu. Renovar-se, escoltar i avançar és el repte que ens uneix i ens impulsa a mirar cap al futur. Com tot espai, diríem, de participació ciutadana, política, social, és molt difícil trobar, en aquest cas dones, però persones encara amb edats més actives. Sí, ens costa moltíssim que entri el jovent amb nosaltres perquè ja són en uns altres grups. Que la societat ha canviat moltíssim i potser aquella cosa del Consell Municipal de la Dona, avui la dona jove no li dona tanta importància com nosaltres li van donar en el seu dia. Jo que crec és que la gent jove desconeix de quina manera pot participar de diferents maneres a la ciutat.
I aquesta és una molt bona manera de participar i, a més, que s'aconsegueixen portar a terme les accions, perquè és un Consell que té molta tradició, està molt respectat i la regidoria en concret i el govern té molt en compte el que proposa el Consell. Necessitem saber el seu punt de vista, com elles veuen les coses, conèixer com es comuniquen avui dia i que poden fer molta feina. A part de la diversitat d'edat, també volem que hi hagi que estigui representada tota la diversitat cultural i d'origen que tenim a la ciutat de Manresa i tenir en compte, conèixer-nos entre totes per trobar punts en comú de necessitats que tenim com a dones o coses més específiques que pugui tenir cadascú. I si hem de fer modificacions, canvis en accions perquè les hem d'adaptar a la nostra realitat, doncs això també és important. Per mi, almenys, els reptes que tenim en el Consell és aconseguir fer arribar el missatge als homes de que no els estem prenent res i que no els pertanyem. I als joves fer conèixer la història que ha costat molt aconseguir totes les lleis d'igualtat i que és molt fàcil de perdre, com estem veient a la resta del món. Encara hi ha desigualtats, silencis i barreres que cal trencar. Mirar cap al futur és un repte que assumim amb il·lusió i determinació. El Consell Municipal de la Dona continuarà avançant mentre hi hagi dones disposades a fer sentir la seva veu. Tot era començar. Estava tot per fer. Però nosaltres, les dones manresanes, hi érem. I som, i tenim la voluntat de ser-hi. El Consell és una veu plural. Els poders públics no els podem deixar sols i hem de ser per exigir, per acompanyar i per supervisar. Vetllem per les condicions que possibiliten la igualtat efectiva. Som aquí per lluitar per una ciutat més justa i igualitària. Queda molta feina per fer, però necessitem a gent jove per treballar temes actuals. Et necessitem.